Gràcies per aquesta presentació i confio ser-ne digne. Agrair una vegada més, un any més, a l'Institut Nova Història, Jordi Bilbeny, en tant que pal de paller, que se'm convidi a fer aquesta contribució, on jo comparteixo el que he anat descobrint als 10 anys i que procuro anar afinant cada vegada més. Us asseguro que fa 10 anys no tenia ni idea del que ara estic escrivint, proposant, defensant, escarrassant-me per arribar al més lluny possible. El títol, després d'aquest agraïment, el títol us el recordo. L'11S de 1614 condiciona cada dia de la nostra vida. I volia afegir actual, però ja es dona per sentat que si parlo cada dia és cada dia d'avui. I ho vull subratllar perquè considero que si això hi entrem a fons, ens atrevim a acceptar, a reconèixer el que significa, ens entrenem a difondre-ho amb exemples del dia a dia i històrics. I ho diem a tothom i arreu, en poc temps, si ho féssim conseqüentment, coherentment, per dir alguna cosa, a mig any, seríem lliures. Per què? Perquè el 17 de setembre de 1614 condiciona la nostra vida de cada dia, però nosaltres no ho diem. I molts catalans això ho senten, però no en són conscients. I els que en som conscients, costa atrevir-nos a dir-ho. Jo ara estic escrivint una carta per enviar als meus coneguts no catalans, demanant disculpes, perquè la relació, perquè els he enganyat, perquè la relació que he mantingut amb ells fins que rebin aquesta carta, i ja veurem què passa després, és una relació falsa, perquè jo els he amagat que jo i el poble català estem presos de fa 3 segles. Jo els he amagat que vaig néixer pres. Jo els he amagat que 12 generacions de catalans van néixer i morir presos. Jo els he amagat que tots nosaltres, tots els catalans avui vius, vam néixer presos i que desitgem uns conscientment, els altres subconscientment, morir lliures. Viure lliures els últims anys fins que ens toqui l'hora i morir lliures. I això no ho estem dient. I això no ho pot dir ningú més que nosaltres, perquè som nosaltres els únics que ho estem vivint cada dia. I això és una conseqüència de l'11 de setembre 1614. Si us en recordeu, el 2014 va haver-hi tot un any de tricentenari, de commemorar el 1614. Vist ara, va ser un any de fum, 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 un any d'amagar la realitat, un any de parlar d'una qüestió històrica com si fos del passat, quan, i això hi ha arribat molt recentment, ens condiciona la vida de cada dia. Perquè estem presos. Des de 1614 estem presos. Des de 1614 no hi ha res català. Hi ha terra catalana, això sí. I la terra crea catalana, crea catalanitat, com tota terra condiciona, crea característiques del poble que viu sobre cada terra. Però des de 1614 no hi ha ni poble català, perquè un poble que no és lliure no és poble. Hi ha poble català sotmès i nosaltres ho amaguem. I no diguem ja els nostres dirigents. I jo no diré cap qualificatiu avui sobre els dirigents, però vosaltres mateixos al final podeu posar l'adjectiu que us sembli més adequat. Però amaguen que estem sotmesos. Però és que nosaltres també, jo també ho amago, fins ara. Els mateixos que han impedit la independència a Catalunya els últims temps són els campions de defensar la llengua catalana. Defensar la immersió, que no el 25%, però és que ni el 25%, ni el 5%, ni l'1%, ni a les escoles, ni fora de les escoles. Però no perquè el català sigui la llengua dels castellans, perdó, el castellà sigui la llengua dels castellans, que és el que va dir el racista d'en Torra, sinó perquè el castellà és la llengua dels ocupants. I si els ocupants fossin anglesos, no voldria anglès. I si fos un altre, no voldria la llengua de l'altre.
Llavors no té cap sentit defensar la llengua catalana si no s'explica des del primer moment que estem sotmesos fa tres segles i que el castellà és la llengua de l'estat ocupant de Catalunya des de 1614. Des de 1614 hauria de ser un punt de partida des del punt de vista català, que animo a recuperar-lo, perquè lògicament Madrid, complint les seves obligacions, s'ha anat inculcant el punt de vista castellano. És la seva obligació, jo no em queixo. Qualsevol dirigent català, sobretot si es diu independentista, que es queixi de Madrid, o és un ignorant, per tant, al carrer, o un incompetent, per tant, al carrer, o un, l'adjectiu que no diré, perquè ja posareu, i per tant, al carrer, i a judici català. Madrid fa la seva obligació, mantindre's envaïts, ocupats, corromputs, espoliats i genocidats. És la seva obligació. Però nosaltres no ho diem tampoc. I des del punt de vista català, si això ho tenim clar, qualsevol persona que en territori català, després de tres segles llargs d'estar ocupats, arriba a un cert nivell de poder, sigui el camp, l'àmbit que sigui, com a mínim té el vistiplau de Madrid, com a mínim. I molt probablement cobra de Madrid en blanc, en negre o en blanc i negre. Però això no hauria de ser, com està sent, el dolorós punt d'arribada després de, des del 2009, ja 13 anys de decepcions, de disgustos, de traïcions, ai no, que no ho volia dir, sinó el punt de partida. Què és l'únic que no és català? La terra catalana i el poble català, que no vivim de Madrid. Directament, tots estem condicionats. Jo també he sigut un ciutadà no estat espanyol fins que em vaig implicar, després de la gran diada del 12, amb la independència a Catalunya. I el tema independència em va durar poc, perquè em vaig adonar que parlar ràpidament, curtit d'altres guerres que venia, parlar d'independència, qüestió política, falsifica totalment la realitat. Estat és recuperar llibertat. I això és una qüestió vital de sobrevivència, de dignitat, que lògicament agafa formes polítiques i té conseqüències econòmiques. Però no és un tema polític, ni menys és un tema econòmic, que és com ho han presentat els nostres dirigents. El procés ha creat anticatalans, perquè la imatge que presenta és totalment falsa. Si la imatge que nosaltres ens toca fer-ho, perquè els que estan per ara dirigint no ho fan, és que el poble més lliure d'Europa durant segles, i això com que ho he dit diversos anys, no ho repetiré, però ho vaig aprendre gràcies a Francisco Elías de Tejada i després ho dono a tothom que ho vulgui, cadascú que ho vulgueu, el poble més lliure d'Europa durant segles, independent fins a l'11 de setembre 1714, ocupat des de l'11 de setembre 1714, cada cop que hem agafat forces ens hem aixecat per recuperar la llibertat i per això aquest bombardear Barcelona cada 50 anys per a mantenir Catalunya sometida. Un altre cop, des del 2009, justament a partir de la consulta popular d'Arenys de Munt com desencadenant, ens hem aixecat per recuperar la llibertat. I això és el que amaguen els nostres dirigents, però és que també nosaltres. És l'hora dels líders naturals del poble català, i aquí, la majoria d'aquí, i si no, no estaríeu aquí, sou líders naturals del poble català. I ser líder natural no vol dir assumir estar a primera cara, a primera fila donant la cara, com jo, per exemple, dins del poc àmbit, i agraeixo aquest espai que m'ofereix l'Institut Nova Història, el poc àmbit d'influència. Cadascú contribueix des del lloc on està amb les capacitats i els mitjans que té, però comprometent-nos en recuperar la llibertat de Catalunya. I si nosaltres això ho diem, si nosaltres obliguem a que Madrid i qualsevol institució, qualsevol govern, qualsevol persona es vegi obligada a prendre posició entre si vol que els catalans recuperem la llibertat o que els catalans continuem sotmesos, nosaltres els hem d'obligar a que prenguin posició. I veurem com la majoria prendrà en posició en defensa nostra, en solidaritat amb nosaltres. I els que no quedaran clarament marcats com que volen que continuem envaïts, ocupats, corromputs, espoliats, genocidats. Cada argument que donés Madrid
o qualsevol dels seus servidors, siguin ocupants, botiflers o l'adjectiu que gairebé no dic, cada argument que digués seria un bumerang en contra de Madrid. Què podrien dir? Com poden justificar que ens volen continuar mantinguent sotmesos i genocidar-nos? Però si nosaltres no ho diem, si nosaltres ho callem, imagineu-vos que comencem a fer-ho. Jo us dic, jo estic redactant aquesta carta als meus coneguts no catalans, explicant-los que els he enganyat. Per què? Perquè estem sotmesos i volem tornar a ser lliures, per això estem un altre cop mobilitzats des del 2009 i que demanem que prenguin posició a favor o en contra, però que prenguin posició, i nosaltres ens anem convertint en determinants del que passa. I això és un full de ruta senzillíssim i immediat. El més immediat seria el que no fan. Una majoria parlamentària de 74 podrien proclamar la independència el dilluns. Deixem-lo per l'altre dilluns perquè tinguin temps de preparar-ho. Per què no ho fan? Perquè s'han presentat per ser escollits, per ser votats, per prendre posició de les institucions pseudo-catalanes, perquè formen part de l'estat espanyol, per impedir la independència. Si no, ho farien. Una persona una mica entrenada políticament o vitalment i que veu que des del 2012, a veure que no m'equivoqui, 71 sobre 68, 2014, 72, 2015, 77, 70, 70, 2021, 74, i que amb 68 és majoria absoluta, diu, no, no són independentistes. És que és senzillíssim. I des del moment que nosaltres féssim declaració d'independència en el Parlament de Catalunya, que és l'únic lloc on es pot proclamar la independència a Catalunya, no a Montserrat ni sota el pi de les Tres Branques, des d'aquest moment Madrid no té res a fer directament sobre nosaltres. Ha de passar per Brussel·les o per la ONU. I tindríem dotzenes de països al costat nostre que ens reconeixerien. Si nosaltres ens reconeixem, si nosaltres no ens reconeixem, qui collons ens reconeixerà? I això és el que han impedit els nostres dirigents. I això és conseqüència de tot això de l'11 de setembre, per això condiciona cada dia, i us podria posar exemples amb la llengua, amb l'economia, amb la història, i tot l'esforç de l'Institut Nova Història és un bon exemple d'això. Vosaltres mateixos podreu posar exemples històrics i del dia a dia de com estem sotmesos a Madrid, barra Castilla, barra Estat espanyol. Però si nosaltres ho callem, qui ho dirà en lloc nostre? La pilota està en les nostres mans. Tenim una força enorme, i la prova de que tenim una força enorme està no només en aquest simposi que esteu veient, totes aquestes conferències de com vam configurar Europa i el món durant segles, tot l'esforç de l'Institut Nova Història des de fa 30 anys i altres grups, doncs que encara estem dempeus. Això és l'exemple més clar de lo forts que érem. Quants pobles pot haver-hi en el món que portin 5 segles sent genocidats? Els últims 3 ocupats i que estem drets. Un altre cop estem drets. Doncs aquesta vegada us animo a assumir la responsabilitat, deixar-nos de queixar. De queixar ni de Madrid ni dels d'aquí. Fotent fora dels d'aquí, Madrid no té res a fer. Aquesta és la meva proposta, us invito. Visca Catalunya de nou lliure. Que tenim 3 nuclis independitzadors. El meu llibret aquest que us recomano té una pila que es diu Passar d'independentistes a independitzadors. Els partits independentistes estan fets per prometre la independència i cobrar de Madrid per impedir la independència. El partit independentista està fet per fer la independència. Doncs resulta que a Catalunya tenim afortunadament un partit independentista que es diu Directe 68, que fins avui no n'heu sentit parlar.
Per què? Perquè està sent censurat per uns i pels altres, pels processistes i pels antiprocessistes. I el seu impulsor es diu David Reventós, que ha fet dos vagues de fam per la independència que fins avui no n'heu sentit parlar, perquè està censurat per un bàndol i per l'altre bàndol. Hi ha tres nuclis, Directe 68, David Reventós, Lluís Botines, La Gota Catalana, i Patriota Català TV, que ha sortit fa poc, un any i mig o així, i que ha fet una feinada enorme en aquest temps. Contracorrent, però dient el papa, el viví, parlant clar i català. Namores, això, nosaltres estem sent censurats. O sigui, si estem ocupats des de 1714, tota veu que arriba al tot mitjà de comunicació establert està al servei de Madrid. Qui és el que enganya el poble català? TV3 i Catalunya Ràdio? Per això Madrid amenaça tancar TV3, però mai la tanca. Qui enganyaria el poble català si tanquen TV3? És TV3 qui enganya el poble? Jo aprofito, eh? Que consti. En acte. Doncs continuem.